El meu tiet filmava amb Super 8, li agradava molt la muntanya i cada vegada que hi havia esdeveniments com les Santes aquí a Mataró, li agradava molt filmar. En Joan Roig és l'autor d'aquestes imatges. Durant els anys de la seva jubilació va realitzar multitudinàries filmacions d'activitats i festes de la ciutat. Imatges que avui també en podem gaudir. Les Santes Retro, el 21 de juliol, al Cinema Foment.